Quan arriba dilluns, en Javier es posa ben content. Me siento como coquedieu. Sent un formigueig a l'estómac perquè sap que a la seva aula arriba el moment de ballar. Quiero que bailéis conmigo. Riure i passar-s'ho bé amb Nedu. Y jugamos muchísimo y intentamos empezar sobre todo el lunes con una sonrisa, ¿no? Nedu és un dels pallassos i ànima de Duca Clown. L'entitat va néixer fa 7 anys i mig. Un grup d'artistes van detectar que en llocs com els centres de protecció de menors hi faltava una cosa. Había esa figura que nosotros tenemos, que es el arte, el clown, el juego, el que sean niños otra vez, que no estaba. Venga. Algunos somos educadores, profesores, psicólogos, y lo que hacemos es utilizar el clown como una herramienta para el bien social, ¿no? Para ayudar a que el mundo sea un poquito mejor. Ara fan feina aquí, a Snimo, amb usuaris amb síndrome de Down i autisme, però també a centres de menors i a psiquiatria infantil de Son Espases. Aquestes sessions de Nedu ens ajuden moltíssim a que ells pues, perdin la vergonya, faci més cohesió de grup i no sé, jo estic molt contenta de que vengui ell perquè els veig supercontents i disfrutar d'aquestes sessions. Me paso bien con él. L'associació Educa Clown també actua en esdeveniments puntuals i està oberta a tot tipus de col·laboració. Necesitamos gente voluntaria en muchos momentos y después también como socio para apoyar esto económicamente, ¿no? I ajudar a millorar la qualitat de vida de col·lectius sovint invisibles per a la societat.